PRODIS, Prodiscapacitats Fundació Privada Terrassenca, és una entitat sense ànim de lucre destinada a l'assistència i la promoció integral de les persones adultes amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o paràlisi cerebral. Va néixer ara fa 50 anys. Fa 53 anys un grup de pares es reuneix i decideix que l'etapa de tenir les persones amb discapacitat amagades a casa, no? Cal recordar que fa 50 anys, només 50 anys, teníem les persones amb discapacitat amagades. No era com que hagués passat alguna cosa dolent, que t'haguessin castigat tenint un fill amb discapacitat. Pues aquests pares es rebel·len i diuen que no, que tenen dret a tenir una vida normal. I el primer pas que fan és fer una escola perquè els seus fills puguin estudiar, que és Fàtima. Llavors formen una associació que és la ATPD, l'Associació Terrassenca Prodiscapacitats, i bueno, doncs van tirant junts, són pioners realment, i van tirant junts fins que acaba l'època escolar i es donen compte que el segon pas quin és, no? És doncs, que puguin tenir una feina. I llavors creen el taller, el que avui en dia és FUPAR, creen uns tallers especials pels seus fills. Bueno, en el moment que es va fent gran, és una experiència això, molt pionera a Catalunya, es va fent gran i a FUPAR ja no hi ha lloc per tothom, no? I llavors aquesta mateixa ATPD doncs, decideix fer PRODIS, que és el que coneixem actualment. Pel mig també fem el recurs residencial. Els pares es van fent grans i van començant a patir per què serà dels seus fills quan ells faltin, no? Que és els pares, els que són pares, ho tenim molt clar que el futur ens fa patir molt dels nostres fills. Doncs és el mateix, no? De dir, volem que tinguin un lloc segur per seguir el seu procés de vida de forma normalitzada. Un dels serveis de PRODIS és el Centre Especial de Treball. Es tracta d'un servei social i laboral dirigit a persones amb un grau de discapacitat igual o superior al 33%, que tinguin capacitat per gaudir d'un contracte laboral. El seu objectiu és aconseguir la millor integració social i laboral de les persones mitjançant la unitat de suport a l'activitat professional i la creació de llocs de treball estables. El fet de tenir diferents àrees, diferents feines, ens ajuda molt per poder ubicar persones també amb perfils i diagnòstics i habilitats diferents. El perfil dependrà d'això, de si és un espai tancat obert, si el ritme ha de ser més ràpid o menys, depèn una mica de les característiques del lloc de feina, doncs buscarem un perfil de treballador o un altre. Doncs evidentment el que fa el treball és normalitzar les seves vides, no? Que tinguin una ocupació, una rutina, sentir-se útils, es beneficia com a qualsevol altra persona. Però a més tenen un benefici econòmic perquè tenen una nòmina, és una feina remunerada, i a banda el Centre Especial de Treball també ofereix suport a nivell personal, no? És a dir, que si la persona té una problemàtica familiar o bueno, de qualsevol tipus més enllà de la feina, també estan doncs, l'equip de psicòlegs i treballadors socials que donaran suport en aquestes àrees. Nosaltres toquem bàsicament discapacitat intel·lectual, persones amb discapacitat intel·lectual, persones amb paràlisi cerebral i persones amb malaltia mental. El tipus de perfil, com tu dius, és un ventall molt gran. Jo penso que una de les coses bones que fa PRODIS és que obre el perfil a tot tipus de persones. Una de les coses que sempre diem és que no volem que ningú quedi fora. Recollim el guant aquell que van fer els pares fundadors, no? De dir que cap de les persones, sigui quina sigui la seva capacitat, es quedi a casa seva o es quedi al carrer, no? Llavors tenim des de persones que estan al servei ocupacional, que és un servei no productiu, però que fan les seves, és com un centre de dia, o com una escola de dia, fins persones que estan treballant d'una forma pràcticament normalitzada o a la fàbrica de PRODIS o en fent brigades per la ciutat, que els podeu veure que pinten senyals, que posen... Bueno, tot aquest ventall és el que intentem cobrir d'una forma el més diversificada possible i d'adaptar-nos al màxim possible a nosaltres, a l'usuari, no que l'usuari s'hagi d'adaptar a nosaltres. PRODIS compta amb una aula multisensorial d'estimulació primerenca per a les persones amb discapacitat. Es fan sessions individuals d'uns 20 minuts que porten molts beneficis.
Sí, doncs bueno, això és una aula multisensorial. Aquí el que fem bàsicament és estimulació basal amb persones amb discapacitat que estem atenent. Les sessions normalment duren uns 20 minuts i són sessions individuals, d'un monitor amb un usuari. Bueno, els beneficis són infinits, innumerables. Nosaltres fem un perfil abans d'entrar a treballar a l'aula amb aquests usuaris i a partir del perfil que obtenem, doncs veiem una mica doncs el que hem de treballar amb ells, no? Hi ha persones que necessiten treballar més l'estimulació vestibular, altres la propioceptiva, visual, tàctil, i aleshores, bueno, i després es crea un vincle de relació molt important entre el monitor i l'usuari que estem atenent, que després es fa extensiu a la resta de l'equip i ens ajuda molt a conèixer-lo. Aquesta classe d'aules està pensat per persones amb nivells cognitius molt baixets. Però sí que és cert que nosaltres hem anat doncs, descobrint, no? Doncs que podíem incloure a totes les persones que tenem aquí, no? De vegades persones doncs, amb un nivell cognitiu més elevat, però amb trastorns de conducta, per exemple, doncs, que també podíem venir aquí i potser no tant fer una estimulació a nivell basal, però sí fer alguna tècnica de relaxació que els ajudés a estar millor, no? Un canvi d'entorn, i vull dir que al final vam començar amb nivells molt baixets, però ens n'hem adonat que a la llarga doncs, ho podíem fer extensiu a tot el col·lectiu que tenim. Quatre dels usuaris de FUPAR estan a la fàbrica. Són persones amb malalties mentals que treballen en la gestió integral d'una planta de producció de terminals de baixa i mitjana tensió per a una multinacional. La majoria d'aquests productes s'exporten a Europa, Àsia, els Emirats Àrabs i l'Amèrica del Sud, per sectors tan diversos com el ferroviari, l'automoció i l'elèctric. A part de l'atenció laboral, perquè se'ls ha d'ensenyar doncs, a fer les feines, doncs, també se'ls ha d'acompanyar, perquè hi ha dies doncs, que estan millor, altres dies que estan pitjor, i bueno, has d'anar compaginant el que és laboral i el que és social. La meva tasca és de fer peces a cor d'alumini, o sigui, el que és connectors i de tot una mica. La veritat és que ho valoren moltíssim i els monitors creiem que ens hem de sentir orgullosos perquè se'ls nota que venen amb ganes. Home, perquè ara estar més actiu et sents més útil, a la societat sobretot, i quan estàs parat, clar, veus tancat entre quatre parets i se't cau el sostre a sobre. Fem formació amb la psicòloga i bueno, fem unes dinàmiques. Igual que se'ls hi fa amb ells cada setmana, doncs se'ls hi fa dinàmiques i nosaltres de tant en tant doncs, anem fent també unes dinàmiques sobre malalties mentals doncs, per estar al corrent de les coses que ens poden passar, que ja ho tenim clar, però anar-ho repetint. Tallers de manualitats, de reciclatge, però també de lúdics, en funció de les capacitats i les potencialitats dels usuaris. És un altre dels serveis de Prodis. Aquí hi ha persones de 21 anys fins a 72, amb la qual cosa fem activitats, per exemple, per a aquesta gent més gran, fem activitats, per exemple, el bagul de records, amb els que treballem amb la memòria, però no només amb la seva memòria, amb la memòria històrica de Terrassa. Clar, cadascú fa una tasca diferent perquè cadascú té les seves possibilitats i les seves limitacions o les seves potencialitats. Amb la qual cosa fem tallers i els intentem adaptar a cadascuna d'aquestes característiques dels usuaris que aquí tenim. Aquí tenim gent que necessita més recolzament i gent que és molt autònoma i amb això hem d'anar jugant i anar adaptant a cada persona. Gusta porque es una curiosidad, sale el papel reciclado y es muy, muy bonito hacerlo, porque sí, porque como si tuvieran una fábrica trabajando. A part de ser monitors, en moltes ocasions també som confidents, som amics, d'altres som familiars, juguem un paper que, bueno, quan hem de ser autoritaris, en el sentit que han de seguir unes normes del centre, també ho fem, fem de tot. Aquí és un contacte molt proper. Al taller de teatre ara estem fent una obra que és Molin Rus, que el fem entre els tres serveis de teràpia ocupacional de Prodis, que és el centre de paràlisis, el centre ocupacional de Reina de la Pau i el centre ocupacional de la plaça del Tim.
És una activitat que ho fem conjunt, la realitzem cada any. La representem al gener. A part de que és una activitat que entre els tres serveis poden veure a companys, és una activitat que es treballa molt el que és tota la part física, la part més motriu, l'expressió corporal i a part de tot el que puguis treballar és el que més t'aporta, que és la diversió, que realment és el que importa. I el teatre és una de les activitats que també et permet això, de divertir-te amb el que estàs fent. I coses que potser no t'atreveixes a fer, el teatre, amb el teatre ho pots fer, com és disfressar-te, com és maquillar-te, com és pentinar-te a lo boig, com és posar-te a ballar aquí al mitjà del taller i passar-t'ho bé, si és que la paraula és passar-t'ho bé amb allò que estàs fent. La persona necessita una assistència especial. Està clar que jo necessito un tipus d'assistència, un tipus de pautes. El Manolo necessita unes altres pautes totalment diferents a les meves, però i l'Àngel necessita unes pautes totalment diferents a les del Manolo o a les meves. És que no és global, cada persona és independent. I nosaltres adaptem el que és el paper o el guió a la persona, no la persona al paper. O sigui, és igual la teva capacitat motriu que tinguis, que si aquest any hem decidit per X motius que siguis el protagonista o la protagonista, ja adaptarem aquest paper a les teves capacitats. El Àlex està explicant el seu paper. Paper? Que és el protagonista, eh? Este any. A part de que li encanta bailar. L'atenció que s'ofereix al Servei de Teràpia Ocupacional va destinada a aconseguir la màxima integració social de les persones amb discapacitat intel·lectual i paràlisi cerebral, d'acord amb les necessitats individuals de cada persona, mitjançant l'ajustament social i personal i l'ocupació terapèutica. La tecnologia de suport té un paper molt important en aquest servei, ja que són aquells recursos que permeten apropar les persones amb paràlisi cerebral al seu entorn i donar-los les eines específiques perquè el puguin modificar per tal de gaudir i millorar la seva autonomia. Potenciem l'autonomia aquí a l'aula d'informàtica. Pensa que porten polsadors, porten programes adaptats, tenen programes adaptats que els hi poses el programa, els polsadors, i ja no has de fer res més. Ells ho poden fer tot. No t'ajuda a imaginar. Està imaginant una història i és divertido. Nosaltres tenim un sistema de comunicació alternativa. N'hi ha nois que no, però molts d'ells tenen plafons amb simbologia i poden dir i comunicar el que vulguin. La retallada d'un 40% de l'aportació de la Generalitat, però també els retards en els pagaments, han posat Prodis contra les cordes. Per això s'han començat diferents campanyes perquè els terrassencs i terrassenques facin aportacions a la Fundació. Les retallades venen a partir del 2009, comencen a fer retallades ja sigui a centre ocupacional, com a servei residencial. És una mica escandalós veure que s'ha anat donant sempre els mateixos, no? Que per poc ens estem carregant l'estat del benestar. Una situació que ens va costar molt d'aconseguir, no? Que era el benestar d'aquestes persones, doncs cada cop es retalla més. Nosaltres intentem suplir aquestes mancances de l'administració d'aquests moments fent participar la societat, fent campanyes constantment, com la de la Furgo de Prodis, com intentar que la gent es faci soci per donar resposta. L'administració no pot donar resposta a tot, això ho sabem, i ja ho acceptem, no? Però sí que trobem a faltar aquest punt de recolzament. Hi ha ràtios de professionals amb usuaris que són realment escandaloses. Per exemple, per tractar persones amb paràlisi cerebral, que tenen unes mancances de mobilitat molt grans i necessiten una atenció molt gran, la ràtio que marca l'administració és d'un monitor cada 4 persones. Si heu voltat per paràlisi, veureu que és impossible, no? Amb un sol monitor començarien a dinar a les 11 del migdia i acabaria el torn a les 5 de la tarda i seria impossible. Nosaltres aquests plusos els fem gràcies, doncs, al concert que ara tenim dels gossos, al pitch and pat que fem també com a campanya, les campanyes de Nadal. Tot aquest recolzament ciutadà es tradueix en més servei pels nostres usuaris. Prodis contribueix a crear benestar i qualitat de vida a les persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral o malalties mentals.
Treballa amb i per a les persones, facilita la millora del seu entorn i aporta una qualitat universal com a bé comú de la societat. Tot plegat per aportar valor a la societat per mitjà de productes i serveis de qualitat.